Avui anirem a resoldre el projecte que es va fer en el curs 2021-2022 de la competència 6 del nivell de Competic 3. En el fitxer trobareu dos fitxers, un el de l'explicació del que s'ha de fer en PDF i un altre full de càlcul en format ODS. Començarem llegint, evidentment, sempre tot el document en PDF, des del principi fins al final per veure totes les parts que té. Us recomano que això ho feu sempre abans d'haver arribat al dia del projecte, que ja ho tingueu tot llegit. I començarem aquí ens diu que el nostre professor o professora ens dirà on hem de guardar el fitxer, que ens donarà una carpeta i que sempre s'haurà de treballar dins de l'aula, mai no res s'haurà de treballar fora de l'aula. I començaríem amb les tasques del projecte. En aquest document ens diu que tenim una primera part amb un fitxer que es diu projecte Competic Alumne, jo ja el tinc aquí obert, és aquest projecte Competic Alumne 21-22.ods. L'haurem d'obrir amb el nostre LibreOffice Calc i d'alçar-lo a la carpeta del teu projecte amb el nom llibre, nom complet o el que el professor t'indiqui. Llavors, aquest llibre, això ho tancaria, me n'aniria a la meva carpeta i aquí el renombraria. Llibre i el meu nom complet i OK. Això ho podeu fer sempre a través de l'opció de modificació, botó dret del ratolí i editar el nom del document, que ho tindreu en algun lloc de per aquí, del vostre menú, obre amb, envia, canvi de nom. Al canvi de nom tindríeu l'opció de fer-ho. Doble clic i ja el teniu obert i veiem que tenim 4 fulls. 1, 2, 3, 4. Llavors, què s'ha de fer? Veuràs que hi ha introduïdes unes quantes dades que et serviran per a treballar totes les diferents pràctiques. Són dades fictícies i inventades, les dades personals, adreces, productes, preus, IVA, etc. Agafant aquestes dades, renomenarem el full 1 com a productes, 2 com a clients, 3 vendes, 4 etiquet. Producte, clients, vendes, etiquet. Ens n'anem, botó dret del ratolí, canvia el nom del full, productes, d'acord, full 2, botó dret del ratolí, canvia el nom, clients, vendes, etiquet, full 3, vendes, full 4, etiquet. D'acord. Un cop fet això, seguim. Anem a donar format a les dades dels diferents fulls. Comencem pel full de productes. Hem de donar vora a totes la taula de dades, destacar el fons de la filera dels títols amb un altre color de fons i lletra diferent. Productes. Seleccionaria, i la forma més fàcil de donar voreres és anar-nos aquí, vores, li donaria vores. A més, un fons de color, el que jo vulgui, podria seleccionar aquí el cubell de pintura, vermell, i la lletra de color blanc. Formatar la columna del preu amb 2 decimals. El preu, 2 decimals, ja sabeu que ho podeu fer aquí, suprimint decimals, seria una manera, aniríem suprimint fins que tinguéssim els decimals. O format de cel·les, números, i aquí indicaríeu els decimals. I formatar la columna del tipus d'IVA amb format de percentatge. Seleccionaria aquí, i igual, aquí tinc formatar com a percentatge, o me'n puc anar a format, cel·les,
i seleccionar percentatge. Percentatge aquí el selecciono amb 2 decimals, per exemple, i ja tindria format de percentatge. Treballem amb full de clients, seguint les següents instruccions: donar vora a tota la taula i destacar la primera línia amb fons i lletra diferent. Doncs faríem el mateix. Clients, selecciono tota la meva taula i dono vores. Selecciono els títols i li dono color. A la columna D hi ha d'haver una fórmula que uneixi les dades de les columnes A, B, C amb el format cognom, nom precedit de coma, com aquest exemple, Pérez González Manel. A la columna D. Llavors, aquí hem de fer la funció concatenar. Igual, concatena, obro parèntesis, cognom 1, punt i coma, cometes dobles, espai, cometes dobles, per separar cognom 1 de cognom 2, selecciono cognom 2, punt i coma, cometes dobles, coma, espai, cometes dobles, punt i coma, nom de client, tanco parèntesi, i ja tinc la meva fórmula. Fórmula concatena. Vull que això m'ho reculli en la resta, em poso aquí i arrossego fins al final. Ampliar la columna dels codis de client seguint el model del C1 fins al C23. C1 a C23. Si arrossego, simplement podria fer-ho arrossegant. O ja sabeu que és el mateix fer-hi doble clic en aquest punt d'aquí i ens ho generaria. Les dades que contenen el nom complet de l'alumne cal desplaçar-les a la columna A, d'on serviran per a les fórmules de búsqueda. Llavors, simplement agafem aquesta columna, copiem i aquí li diem botó dret del ratolí, enganxament, jo aquí faria un enganxament especial, o abans de fer això, jo faria inserir una columna, botó dret del ratolí, inserir una columna abans, em copiaria, copiar, botó dret del ratolí, copia això, botó dret del ratolí, enganxa especial, enganxament especial, només els valors. La qual cosa m'ho enganxarà aquí sense la fórmula. I tornaria a donar-li, clonaria la formatació. Selecciono tota aquesta columna i amb el pincell clonaria tota la formatació. Podria fer això i després aquí a veure què em diuen. Una altra manera de fer-ho és copiar la fórmula, però bueno. Següent. A la columna del codi postal cal arreglar les dades allà on posa 8002, ha de posar 08002. I així amb tota la columna s'ha d'utilitzar el concatenar, seria una bona opció, de tal forma que el primer insereix una columna a la dreta de l'anterior per a fer la fórmula que després esborraràs. Apliques la fórmula del concatenar sobre ella i després en copies la fórmula i enganxes sobre la columna original en mode enganxar només contingut. I esborres després la columna amb les fórmules recent creades. Llavors, aquí, a la J, em vaig aquí, botó, selecciono tota la columna K, botó dret, insereixo una columna abans i aquí faig un concatenar. Igual, concatena, parèntesi, dobles cometes, 0, cometa, punt i coma,
el valor de la cel·la, tanco parèntesi, i ja tinc el meu codi postal. Llavors, ara jo el que faig és seleccionar tot això, me'n vaig a copiar, poso aquí, botó dret, enganxament espacial, només els valors, i ja puc esborrar aquesta columna K. Botó dret del ratolí, és a dir, selecciono la columna K, botó dret del ratolí, suprimeix columnes. Ja tinc els codis postals. Els codis postals ara són textos, no són números. A la columna dels correus electrònics cal assegurar-se que cap d'ells tinguin espais en blanc. Hem de cercar i substituir i que cap d'ells estiguin enllaçats, suprimir els hipervincles. Ens van aquí, correus electrònics. Cap d'ells ha de tenir espais en blanc. Selecciono, me'n vaig a cercar i reemplaçar, que això ho he d'anar a edita, cerca i reemplaça, poso un espai, cerca, i en el reemplaçament li dic que no faci res. I anem a veure que ho cerqui tot i m'ha trobat tots aquests. Tots aquests m'ha trobat espais. Tanca. Llavors li dic, reemplaça-ho tot per aquest en blanc que he posat aquí. Reemplaça-ho tot. Ok, me'ls reemplaça tots. Li dic tanco i tanco. Ja ho tinc això. Això ja ho tinc. I ara el següent és treure aquest format. Doncs me n'aniria a editar. Per exemple, una bona opció seria esborrar el format que el tenim aquí, netejar la formatació directa o edita, potser està aquí edita, formatació directa, sinó directament aquí. Netejar la formatació directa. Això seria una manera de fer-ho, però clar, això ja m'ha tret a l'enllaç, però m'ha deixat el color blau. Simplement me'n vaig a seleccionar-ho tot, me'n vaig al color de la lletra i li dic que faci un color de lletra automàtic. I ja tinc tot. I per cert, que també tenen alguns tenen subratllat. Doncs aquí, en el subratllat, hi clico a sobre i torno a clicar i ja li he tret el subratllat. I vaig desant mentre vaig fent. Sempre, molt important, sempre anar desant mentre es va fent. Per cert, aquí he tret, com he tret les vores, les torno a posar. Seguim. A la columna dels mòbils cal controlar tres coses: que no tingui espais en blanc, que no tinguin cap punt ni cap guionet de separació de les dades. Una altra vegada, amb cercar i substituir podríem fer-ho. Doncs el mateix. Seleccionem, edita, cerca i reemplaça i li diem que si té aquí un espai, poso aquí un espai, que me'l reemplaça per no res. Cerca-ho tot, en troba tots aquests, ok, li dic reemplaça-ho tot, me'l reemplaça tots aquests. Ja tenim una cosa feta. Tanquem, tornem a seleccionar, els guionets també els volem fora. Edita, cerca i reemplaça, guionet per no res. Cerca-ho tot, m'ha trobat tots aquests, reemplaça-ho tot, me'l reemplaça, tanco. Ja m'he tret els guionets i els puntets també me'ls vull treure. Edita, cerca i reemplaça, punt, reemplaça per no res. Puc fer-ho directament, Puc posar reemplaça-ho tot i ja automàticament m'ho ha fet. Tanco. Ja ho tenim tot. Estan centrats. Sí. Tot això està centrat. Continuo d'ESO abans
i continuo llegint. Formatar el full de vendes de la següent forma. Posar vores a totes les dades. De nou, vendes, vores a totes les dades, que són de la columna B a la columna E. Una forma molt ràpida de seleccionar fins al final és posar-nos a sobre i apretar les tecles Control, majúscules, i el cursor cap a baix, d'avançament de pàgina, de cursor cap a baix, i m'arriba fins al final. Llavors, vores, totes. Suposo que em dirà també destacar la primera filera. Igual, una manera de fer-ho també seria, me'n vaig aquí, clonar, i me'n vaig aquí i deixo el clonament igual que estava allà. Com que el full conté moltes dades per no perdre de vista els títols, cal fixar la primera filera de tal forma que quan desplaces el full continuï veient-se. Molt bé. Doncs ens posaríem en la primera filera, a sota de la primera filera, i aquí ens aniríem al menú Visualitzar, i aquí hauríem de dir-li que congelés les cel·les, que congelés la primera fila, o que congeli files i columnes a partir del punt on estem. Jo, per exemple, congelo la primera fila, i ara, si avanço el ratolí, només totes les files anirien desapareixent, però la primera fila, a mesura que avanço cap a baix, seguiria veient-se. Continuo. Formatar les dades de la columna de data de la venda en format dia, mes, any, amb 2 dígits i 4 dígits. Doncs me'n vaig cap aquí, selecciono totes aquestes dades, me'n vaig al menú Format, cel·les, data, i aquesta seria, segons això, sí, seria aquesta. El tipus de data, de dada, de format de data, hauria de posar. I dic d'acord, i ja tinc aquest format de cel·la. Vale. Espera un moment, perquè aquí no és correcte. Li hauria posat dia, mes, any. Ara sí. Ara sí que tindria aquest codi de format. Li dic d'acord. Ara sí que m'ha posat 2 dígits, 4 dígits. Correcte. Deixo. Formatar la columna de total, compra amb el format de punt de milers i 2 decimals. Selecciono, de nou, control, majúscules i cursor. Me'n vaig a format, cel·les, 2 decimals i separador de milers. Exactament. Correcte. D'acord. No es veu perquè només tenim 2 dígits. Però si tinguéssim, això fos, sí que es veuria. Molt bé. Es faig això. Ara el que ens diu és que a la cel·la H1 hem de realitzar les fórmules necessàries perquè et mostri les dades de cada client només un cop i el de factures totals. Tenim una imatge que podem esborrar després i que les fórmules a aplicar són dades, filtre avançat i un recompte condicional sí. Ens n'anem. Jo aquí el que faria seria seleccionar aquesta columna, la columna B i la columna C, codi de client i client, i faria un copiar i l'enganxaria aquí. A enganxar. A partir d'aquí hauria de treure els duplicats. Com trec els duplicats? Me'n vaig a dades, filtre avançat,
selecciono la meva columna, les meves dues columnes, arribo fins a la 359, això ja m'ho sé, que tota aquesta taula arriba fins a la 359, d'acord? I després em diu que ho copiï en la següent, en l'H1. Ara està ocupada l'H1. Copio els resultats en la I sense duplicats. Li dic d'acord i ja m'hauria fet, compte, de C1 al C23, tots. Esborro ara aquestes dues columnes, botó dret del ratolí, i ho moc. Tallo, cortar, tallar, i ho enganxo aquí, a partir de la H1. Molt bé. Faig això una mica més petit, perquè es vegi tot. L'últim que hauria de fer és el nombre de factures. Nombre de factures. He de fer un compte sí per poder fer el nombre de factures. Nombre de factures. Compte si, obro parèntesis, de quina àrea? De l'àrea aquesta. De la C1, de la cel·la B2 fins a la B359. Punt i coma. I quin serà el criteri? El criteri serà que sigui C. Millor que fer-ho així. Ho faré clicant aquí, el valor d'H2, tanco parèntesi. Ja tenim aquí el nombre de factures, 22. Si arrossego no m'ho faria bé, hauria de fixar aquesta àrea. L'àrea de la B2 a la B359 amb el dòlar. I ara sí, si arrossego, em dona el total de factures que m'haurien de coincidir 22, 22, 8, 8, 22, 21 amb la resta C17, 21, 21... Ah, exacte, em dona bé. Suprimeixo això, faig més gran això i selecciono aquesta columna i clono el format en aquesta. Ja tindria el següent punt fet. Seguim amb el treball. Arribem al punt de treball amb el full de tiquet. En aquest apartat prepararem els aspectes inicials. Alguns aspectes ja estan fets. Llavors, baixem. S'ha de comprovar. Les amplades de les columnes exteriors és aquesta. Tenim una imatge i en aquesta imatge al costat tenim el full del tiquet amb el que ha de contenir. El que hauria de contenir ens ho diu aquí a la imatge i aquí el tenim en blanc. El fem una miqueta més petitonet, per aquí, per aquí. La resta, si fa no fa. I seguim llegint. Es tracta d'incloure tots els textuals, el títol gran AD3, rètols de D7 a D13, AD3, D7 a D13, D7, desplegable, plegable, nom client, això en negreta i amb el mateix color que tenim aquí. Molt bé. Fem clonacions. Això se m'ha quedat una miqueta petitó. Li vaig a posar, el vaig a deixar igual que aquí. Faig clonació de format. Ai, no. Sí. Un moment, no. El puc posar com aquí. Sí. Puc posar com aquí, clono, molt bé.
Ara sí. I aquí el puc posar igual que aquí. Molt bé. Si fa no fa. I ara això ho deixo tal qual. Poso en negreta. Això també, tot això també en negreta. Es vegi una mica millor. Quantitat, nom de producte. Preu unitari, preu inicial, preu tipus d'IVA. Vale. Com podeu comprovar, us venen marcades les explicacions. I podeu desplaçar la imatge i els colors de fons ja els trobareu amb els formats diferenciats. Ja tinc fet tot això. Potser em mancaria... Podria fer... clonar això i deixar-ho igual. No. Ho deixo tal qual. I continuem. A la cel·la D7 cal posar un desplegable que mostri les dades dels noms i cognoms dels clients de la columna A del full client sense incloure el títol. Aquesta cel·la no ha d'admetre altres valors que no estiguin a la ubicació esmentada. Cel·la D7, un desplegable. Cel·la D7, un nom desplegable. Aleshores, el que faré aquí, potser fins i tot això ho hauríem de treure. Aquestes dues cel·les jo les fusionaria en una sola, combinades. Això ho deixaré en blanc, potser també ho podem combinar, perquè ens quedi igual que allà. I llavors aquí farem un desplegable. Per fer aquest desplegable definirem el nostre full, les dades dels clients, les nostres dades de clients. L'agafarem de la taula de clients, llavors ens n'anirem a dades, validesa, del tipus interval de cel·les, i la font serà les dades del client, aquesta, de les cel·les aquestes d'aquí. Si no m'equivoco, o aquestes, o podrien bé ser aquestes. De la A2 a la A24. D'acord, de tal manera que quan jo li doni aquí, vagi a buscar el client. Aquesta cel·la no ha d'admetre altres valors que no estiguin a la ubicació esmentada. Perfecte. Llavors, dades de clients, amb les dades de validesa, no permetrem cel·les buides. Mostra la llista de selecció. Ajuda d'entrada, avís d'error. Mostrar un missatge d'error en introduir valors no vàlids. Perfecte. De tal manera que si jo clico alguna cosa així, no em deixi entrar-ho. Perfecte. Deso. Següent. A les cel·les H7, 8, 9, 10, 11 i 12 farem una cerca, fórmula de consult V baixa del codi del cel·la D7 al full de clients i retornar els valors que pertoca en cada cas. H7, 8, 9, codi de client. Aquí hauríem de posar la informació, adreça postal, codi postal, districte, correu electrònic, telèfon i data de la compra. De tal manera que
fem aquí igual a cònsol V, cònsol V baixa, el nostre D7, punt i coma, a aquesta columna A ens haurà de retornar el codi de client, que serà la 6a columna, ja vaig a seleccionar-ho tot, la 6a columna, punt i coma, 6, punt i coma, un 0. Tanco parèntesis. Ok. No em surt bé. L'he fet malament. Cònsol D7 de la taula de clients a L, A fins a la L, Pérez González de la A fins a la L, ens retorni la columna 6 i que sigui i és fals. Miro a veure per què em pot estar fallant. Potser no és consult V, sinó consulta V baixa. No és consult V, sinó consulta V baixa. Consult V baixa serà per Microsoft Excel. La següent, adreça postal, codi postal, adreça, seria adreça postal, seria l'H. Llavors, me'n vaig aquí, vaig a copiar directament la fórmula. Podria fer una còpia directa. Si copio directament aquí i faig això, seria la D7. No. Llavors això he de fixar la D7, $D, $7. I ara sí, si ho arrossego, tots els casos em donaria aquest resultat. Vale. Codi de client seria la 6, adreça postal seria 7, la 8, codi postal la 10. Doncs aquí seria la 8, aquí seria la 10. En el districte 6, 7, 8, el 9 seria el 9, el districte seria el 9, el correu electrònic 10 11 12, correu electrònic al 12, telèfon i data de compra. Telèfon seria a l'11, telèfon seria a l'11, i la data de compra, a veure què ens diu, de la H11 i H12, i a les H13, i cal posar una fórmula que ens retorni la data actual i hora actual. A la H13, que és aquesta, llavors aquí no tindríem un consol V, això ho esborrem, sinó que seria la data d'avui amb l'hora d'avui, que seria igual a ara, obro parèntesis, tanco parèntesis. Aquesta seria la data de la compra, la funció ara. Seguim. A cadascuna de les cel·les del rang, que va des de D16 fins a D29, cal posar un desplegable o validació de les dades les quals provinguin de la columna A. D16 a D29. Des d'aquí fins aquí és un desplegable que vindrà de les cel·les de la columna A del full de productes. D'acord. Llavors, aquí seleccionaríem, ens aniríem a dades, validesa, interval de cel·les, seleccionem de productes. Són tots aquests productes. Ok.
D'acord. De tal manera que si jo em poso aquí, selecciono el producte, tindria el producte. L'esqual provinent de la columna A del full, sense incloure el títol, evidentment. Al rang de la columna F, de F16 a F29, cal fer una consulta del codi que hi ha a la seva mateixa filera a la columna D. I buscar el producte de la taula productes, retornant aquí el nom del producte, i en cas que a la columna D no s'hi hagi triat cap codi, la fórmula no ha d'actuar. Llavors, saps què ens diu aquí? Pues quantitat, nom del producte, preu unitari, preu inicial, productes, nom del producte, preu unitari, tipus d'IVA, a la H. Ens diu el rang de la columna F. Columna F, ens aniríem a fer un consulta B baixa de el codi de producte, punt i coma, a productes, a aquesta taula selecciono tot i seria punt i coma, la 2, la segona, 1 i 2, 0. Tanco parèntesis, ok. I ja tindria, però el problema vindria, compte, el problema vindria perquè si jo faig i arrossego cap a baix, m'adonarà error. Perquè aquí no hi ha codi de producte, llavors ho hauria de tenir en compte. Hauria de posar aquí un si error, obro parèntesis, tot això, punt i coma, dobles cometes, tanco parèntesis, ok. Llavors, ara sí. Ara sí que ho tindria. I enganxo també aquest valor aquí. Perdó. El si error aquí. Aquest si error el deixo també aquí. Si error, consulta, D16. Ok, i ara arrossego i sí, ara m'ho fa bé fins al final, perfecte. Canvio això que m'ho ha deixat una mica malament perquè m'ho deixi com estava abans i aquí clono, molt bé. Ok, ara ja ho tinc bé, això, de tal manera que si jo aquí posés el valor de, per exemple, això, em sortiria. Molt bé, segueixo. El següent que em diu el rang de la columna G, cal fer el mateix que s'ha explicat al punt anterior. A la G, el preu unitari. Llavors, de nou consulta. Faria el mateix, puc copiar-lo. Copio aquesta fórmula, copia i l'enganxo aquí. Enganxa. De tal manera que per a D16 faci productes de l'A a D, però el preu unitari, si ho fes així, evidentment em posaria el nom. I el que vull que em posi és el preu unitari, que és la 1, 2, 3, la columna 3. Columna 3. Ok. Arrossego cap a baix i ja m'ho fa correctament. Copio, clono el format. És que vaig perdent, com faig la còpia, vaig perdent el format i l'he de tornar a recuperar. Seguim. La I, una altra vegada el mateix. Doncs tornem-hi una altra vegada. De fet, això ho podríem, per millorar una miqueta, podríem fer-ho fent $1, fixant
la columna. Fixaríem la columna, no pas la fila, sinó la columna. $D16. De tal manera que si jo ara copio això aquí i enganxo la columna, el D16 me l'ha guardat, però aquí el que he de buscar és el preu inicial. El preu inicial de productes... M'he equivocat. Sí, m'he equivocat. El que estava buscant havia d'anar-me'n a la I. Borro això d'aquí. Copio i ho enganxo a IVA. Enganxo aquí. El que he de buscar de la D16 al IVA. 1, 2, 3, 4. Llavors me'n vaig al 4. Tipus d'IVA, no me l'ha trobat. Consulta V baixa de D16, des de productes C a F. Vale. Clar, tampoc ho he fixat. Hauria d'haver fixat això aquí. De la A a la D. Productes. De la A, dòlar D. I ara sí. Copio, enganxo el tipus d'IVA, m'agafa el preu unitari, que no és el que vull, sinó el 4. Ok. Ara això ho arrossego fins al final. Molt bé. Clono una altra vegada i ja ho tinc. Sí, ho està fent bé. Llavors, ara em quedarà. Seguim. A les mateixes cel·les de la columna A cal fer una multiplicació del preu unitari per la quantitat. També cal comprovar que no faci cap operació si a la columna E no hi ha cap dada. És a dir, en la columna A, H ha de fer una multiplicació de preu inicial, és quantitat, si poso un 1, un 2, per exemple, preu inicial serà igual a quantitat, asterisc, preu unitari, ok. Si ho arrossego cap a baix, això em donaria un error, llavors he de fer aquí una validació. La validació, per exemple, seria, a veure què passaria si fes un si error aquí, si error, i si no, un blanc. Molt bé. Molt bé. Copio, enganxo i arrossego. Molt bé. Poso un 3, per exemple, aquí. Em donaria un valor. Vale. Torno a copiar, clonar el format. Molt bé. Deso. O sigui, he fet el condicional sí, en comptes del sí he fet servir un sí error. Amb el sí també podríem fer-ho, però és més ràpid amb el sí error. El mateix rang de la columna J ha de contenir una multiplicació per esbrinar la quantitat d'IVA. Cal controlar que si la columna E no hi ha dades, no faci cap operació. Si a la E no hi ha cap A, si aquí no hi ha valor, que no ha de fer cap operació. Llavors, ara hem de treballar amb la J que faci la multiplicació. Tipus d'IVA per el preu unitari. Seria tipus d'IVA pel preu unitari i ens diria... tipus d'IVA per al preu inicial ens diria el total de l'IVA que pagaríem, que seria multiplicar tipus d'IVA per asterisc el preu inicial, ens donaria el preu de l'IVA. Però, llavors, aquí farem d'una altra manera. Si, obro parèntesi, a la columna E,
és menor que 1, aleshores no escriguis res. Cas contrari, fes la multiplicació, tanca parèntesi. Si arrossego tot això, exactament. Si jo aquí trec aquest 2, no em posaria res. Si poso un 5, em posa l'IVA. Molt bé. Torno a fer el format, clono el format i ja està. Ja tinc l'IVA també. Tinc l'IVA, el tipus d'IVA, el preu inicial, el preu unitari, el nom del producte. Què més em demana? Seguim. A la columna K cal fer l'operació corresponent per afegir l'IVA al preu, controlant també que a la columna E hi hagi dades. Si, igual, si E és menor que 1, i coma, no faci res, punt i coma, en cas contrari, el preu amb IVA serà el preu inicial més l'IVA. Tanco parèntesi. Si ara arrossego, molt bé. Si aquí no escric res, en el 5 res, m'ho faria. Correcte. Si no, torno enrere. Canvio el format, afegeixo el format de nou. Aquí potser hauré de fer-lo més gran, la línia de la dreta. Això puc fer des de format cel·les, vores, aquesta línia. L'he de fer més gruixudeta, mitjana, potser, no sé si és mitjana o més gruixuda, d'acord. Crec que és mitjana. Format cel·les, mitjana, d'acord? Sí, mitjana. Ja tindria tot aquest quadre, no sé si em queda alguna cosa. A les cel·les K31, 32 i 33 cal fer les fórmules de sumatoris corresponents i a la K33 amb un format de punt de milers i dos decimals. 31, 32 i 33, ens anem a K, 31, 31, 32 i 33, sumatoris. Del preu d'IVA és suma, igual suma de, selecciono tot, preu sense IVA, perdó, suma, parèntesis, preu sense IVA, preu inicial seria aquest, tanco parèntesi. Total d'IVA, suma, igual suma, aquesta columna, la columna J, tanco parèntesi. I el preu final podem fer també suma de tot això, tanco parèntesi, seria 543, o, esborro, suma d'aquests dos anteriors. Seria el mateix, 143. I aquesta em diu punt de milers i dos decimals. Format, cel·les, números, dos decimals, separador de milers. De tal manera que si ara jo poso aquí un 2 o 500, 5.000, 50.000, que sí, m'ho fa correctament.
Aquí podria anar seleccionant més del tipus i 2 per aquí, i aquí un altre, i 5 per aquí, i s'aniria omplent i canvia. Comprovar que el full funciona canviant les dades de la cel·la D7. Totes les dades del rang H7 a 12 canvien. Del D7 a 12, sí, canvien. I canvien les dades del rang D16 a D29 i incorporant manualment quantitats a E16 i E29. A E16 i E29. Potser hi ha una cosa que potser m'he saltat a la cel·la, perquè a la cel·la E, entrada directa, no, és una entrada directa. No, això no s'ha de canviar. Segueix sent una entrada directa. Tot això funciona. Sembla ser que funciona. També cal comprovar que si a les cel·les de les columnes D i E no hi ha dades, a les cel·les de la seva dreta no apareix cap avís d'errada. I així és. D i E no hi ha cap avís d'errada. Doncs perfecte. Si has completat correctament aquesta part, ja tens gran part del projecte assolit. Endavant. Ara ja només falta unes altres tasques a fer. Molt bé. Doncs això ja està. Seria anar comprovant que tot funcionés correctament. Que si busquem un altre... Això és correcte. Correcte, correcte, correcte i correcte. I així, aquí, posant manualment valors, tot se m'omple correctament. El tipus d'IVA el posarem en percentatge, evidentment, així no queda molt bé. Tipus d'IVA del 10%, 4%, 10%, productes, sí, 10%. Molt bé. Desem, l'IVA 0,24, això fins i tot ho podríem posar en euros, no ho demana, fer-ho en euros, tot això, ni aquí tampoc, ni es veu tampoc, que ho demani, preu en IVA, cuidar els estils, colors de fons, entrada rètol, sense IVA, no ho demana, Molt bé. Això ho podríem ja esborrar, si volem, aquesta part d'aquí, ens diu que l'esborrem, suprimim, i ens quedem només amb aquesta part d'aquí. Per cert, això també li donaré un format, el mateix format, i aquí tornaré una altra vegada a fusionar tot perquè em quedi igual. Perfecte. Anem a seguir. Tercera part. Fem unes tasques al full anomenat vendes. En aquest full s'hi han inclòs moltes dades que permetran la realització de càlculs interessants. En primer lloc, duplica el full de vendes i anomena la còpia subtotal X client. La duplicarem, botó dret del ratolí, mou o copia el full, el copiarem, vendes, d'acord. I aquest li direm subtotals per client. Doble clic o simplement botó dret del ratolí, canvia el nom, subtotals per client. D'acord. He canviat l'altre, no passa res. Aquest li tornarem a dir vendes. D'acord.
i anomena la còpia subtotals per client. Elimina les dades de les columnes H i J que vàrem fer en un exercici anterior. Doncs aquí, H i J seleccionades, botó dret del ratolí, suprimeix columnes. Perfecte. D'això. Mitjançant l'eina filtre es poden mostrar dades interessants. Per exemple, si es planteja aquesta pregunta i li hauries de respondre escrivint el resultat de les sales H25 del full de vendes. La pregunta és: del client C6, quantes vendes ha tenir entre la data 11 de desembre del 2020, des del 2020 al 2021? Llavors hauríem de fer filtrar dades, filtre automàtic, C06, d'acord, des de 11 de desembre al 24 de febrer. Des de venda, des de l'11 de desembre. Aquestes no. No van tenir cap. No en va tenir cap, el C06. C06. Del 2020 al 2021. 11 de desembre. Des d'aquí al febrer del 2021. El 24 de febrer. 24 de febrer. Fins al 24 de febrer. Molt bé. I des de l'11 de desembre. Molt bé. D'acord. Quantes va tenir? En va tenir aquestes. Les podríem simplement, si ens anem aquí, comptar-les, són 10. Serien 10. Traiem el filtre, dades, filtre, automàtic fora i les posaríem aquí. Aquesta seria una manera. Després, treballem en el mateix full de subtotals per client i farem uns subtotals i primer endrecem les dades del full pel camp del codi de client i després es demana fer una agrupació per clients i que ens doni la suma de totes les seves compres. Codi de client. Si ho borrem. Codi de client. Endrecem per codi de client. De fet, no cal. Podríem fer-ho. Anar-nos a dades. Ordena per codi de client, però ja ho tenim. Podem fer. Ja està ordenat per codi de client. Després, es demana fer una agrupació per clients i que ens doni la suma de les seves compres. Agrupació per client, dades, i aquí haurem de fer subtotals per, podem fer-ho per codi de client o per client, no? L'agrupació per codi de client o client és el mateix perquè el codi de client determina un client en concret. I la suma de compres, diríem d'acord? I aquí ens diria que per al client C01 2.215,1 euros. Ens faria la... I així aniríem. Ho podem anar tancant i veuríem com fer-ho. Un cop fet, endreçar les dades de més gran a més petit per la columna E. Per la columna E. Ordenar. Vaig a obrir-ho completament. Ordenem. Dades ordena per la columna E. Per la columna total de la compra de més per la columna E i respon quin client té més quantitat de diners gastats. Llavors, ordenaríem primer per codi de client i després per total de la compra de més a menys. D'acord? I aquí tindríem el mateix, però ens diria dintre el codi de client, ho faríem a l'inrevés, potser, ordena, però per ordre descendent. Aquí. I ara sí, el que més 63,10
I després podríem ordenar-lo. Ens demana ordenar per total de compra realment. I després ja sí que anem a codi de client. Forma descendent, ascendent. D'acord? No ens ho deixa fer perquè ja hem fet aquesta ordenació. Ordena primer per total de compra i després per codi de client. Descendent, ascendent. No ens ho deixa fer, això, que ens demana aquí. Hauríem de desfer el subtotal per fer això. Repeteix el procés de duplicar el full de vendes i el nou full anomena els subtotals per sexe. Tornem a vendes, mou o copia, després de insereix abans d'etiquet i el nom nou seria subtotals per vendes. D'acord, tenim aquí, tornem a treure això, seleccionem i suprimim, deso, i me n'aniria a fer el full de subtotals per sexe, cal afegir-hi les dades del districte i del sexe de cada client que consten a la taula de clients, utilitzant un consulta V baixa. Consul V baixa és de Microsoft Office. Llavors, districte i setze. A F2 i a G2 i cal posar els rètols de districte i sexe. Districte i sexe. I llavors, a clients tinc pel meu client districte i sexe. Molt bé, doncs anem a fer-ho. Igual a consulta V baixa, parèntesi, el meu client, punt i coma, clients, selecciono tota la taula, la de sexe, la de districte seria la 9, la columna 9, llavors punt i coma 9, punt i coma 0, tanco parèntesi, ok. Això seria el districte. I la de sexe, doncs, seria el mateix, selecciono, podria fer primer C2, aquesta la fixaré la columna, $C2, i aquí fixaré la matriu, $A, $L, intro. Llavors, ara jo això ho puc copiar cap a la dreta, em trobaria una altra vegada Ciutat Vella, però això m'ho fa perquè no és la columna la mateixa número, sinó és la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, la setena. La setena, no la novena. 7, intro. I ara faig el mateix, ho faig per totes, doble clic i m'ho arrossega. I ja m'ho ha posat. Vaig a fer-ho una miqueta més gran, doble clic entre columnes i per ajustar l'amplada de les columnes. Afegeixo tal, un cop afegides les dades, copiar per sobre si mateixes les dades per eliminar la fórmula i que només en quedi el resultat. Això ens permetrà fer càlculs per districte i per sexe. Llavors, ara seleccionaré tot això, control majúscula, cursor, copio i a sobre, em poso a sobre, editar, enganxament espacial, enganx espacial, només els valors. I ja he tret la fórmula. Deso. Fet el pas anterior, es pot saber quants diners han gastat les dones i quants diners han gastat els homes fent una agrupació de subtotals. Feu-la i respongueu el full de vendes a H26 quan puja H de cadascú. Uns subtotals. Hem de fer aquí
hem de fer subtotals per home i per dona. Per districte i per sexe. Per districte i per sexe. Llavors me'n vaig, selecciono tot això i faig dades, subtotals, per primera agrupació per districte, el total de compra, no sé si m'ho demana, de vendes, el total de vendes, cada client, ens consten, subtotal de vendes, farem un sumatori, suma del total de la compra i segon grup per sexe, total de compra, també sumatori. Fem d'acord? I aquí ens fa els subtotals. Dintre. Ens anem aquí. A veure... De Ciutat Vella, dones, i de Ciutat Vella, homes. El total de Ciutat Vella seria aquest. Molt bé. Fet el pas anterior, es pot saber quants diners han gastat les dones i quants diners han gastat els homes fent una agrupació. Feu-la i respongueu a H26. Vale, ho faríem això. Ara repetiu el procés desfent els subtotals anteriors i esbrinar quin és el districte que té més quantitat de vendes. Responeu a la cel·la H26. Bueno, doncs, a partir d'aquests càlculs es podria fer perfectament això. Quin és el total general de vendes? Respon a sota de l'anterior. Igual, fem un subtotal aniuat. Què és això? Doncs primer ordenem les dades, criteris, i aquí podríem fer aniuaments. És a dir, podríem arribar aquí, podríem fer total, gran suma, en el nivell 2, nivell 3, obrim a aquest nivell, nivell 2, nivell 3, per districtes, nivell 4, per districtes homes i dones, i nivell 5 seria el total. Aquest seria el gran aniuament que ens demanaria aquí, potser. No m'entretinc en fer-ho pas a pas aquí. I vaig ja directament a l'apartat 4. Passem ara a l'apartat de la quarta part, apartat de gràfics. I en el gràfics ens demana, en primer lloc, un gràfic 1, gràfic de vendes per districte, que cal representi els totals de les vendes de cada districte. Això ja ho hem fet en subtotal de vendes, aquí tenim les vendes per districte. Però dintre d'aquí cal fer una representació amb barres en 3D i amb el títol llegenda, modificat, etc. Llavors posem un títol de vendes per districte al gràfic, situar el gràfic a un nou full que serà fulls dels gràfics. Primer hauríem de preparar les dades. Hauríem d'agafar aquestes dades i crear aquest nou full, full dels gràfics. Fulls dels gràfics. Llavors crearem un nou full, full 7, doble clic, fulls dels gràfics. Molt bé. I aquí agafarem aquestes vendes de subtotals per districte i les copiarem. Si intentem copiar-les directament així, seleccionant, fent copia i anant-nos aquí i donant-li a enganxa, no ens copia el que seleccionem, sinó tot el contingut. Llavors, no ho podem fer així. Al copiar-les hem d'anar una a una amb la tecla control, cliquem, control, cliquem, i anem fent així, directament, control, cliquem, i anem seleccionant, llavors copiem, i ara sí, intentem enganxar, aquí se m'ha anat la mà, en Sant Martí,
aquest ho trec, botó dret suprimeix. I ja tindríem els diferents districtes amb els totals. El total de compra el passaré al davant. Retallo, enganxo. Ja ho tinc tot, això ho suprimeixo, ja tinc això. Ara selecciono tot això i vaig a fer el meu gràfic. El gràfic me'l demana, al fer una representació, barres 3D i amb títol llegenda. Barres 3D, endavant. Aquí veiem com queda, com va quedant. Sarrià, Sant Gervas, Sants, Montjuïc. 3D, títol, llegenda, etc. Títol vendes per districte. Títol serà endavant, endavant, vendes per districte. A l'eix de les X serà districte, a l'eix de les 6 serà la total compra. Finalitzem. Si volem posar-li moc això una mica cap aquí perquè es vegi bé. Si vull posar-li una mica d'informació de colors, puc anar a l'àrea del diagrama, doble clic, àrea del diagrama, li poso algun color fluixet com un blau clar, o dintre li puc posar al pla lateral un altre color un to més verdós, per exemple, d'acord? Es vegi una mica de diferència. Llavors ens diu sobre la llegenda, en aquest exemple no cal inserir llegenda, doncs no aporta informació rellevant. Llavors podríem seleccionar-la i borrar-la o simplement anar-nos aquí a llegenda activada, desactivada i la desactivaria. Si volem posar-li més informació podríem posar, si no la deixem tal qual. Descem. Següent punt, gràfic 2, els 10 millors clients. La suma dels 10 clients amb una quantitat superior a compres. Ha de ser un gràfic circular 3D, amb rètols de dades a sobre de cada porció. Cal modificar els colors per defecte i es deixarà incrustat. També el mateix full que abans s'ha anomenat full dels gràfics. Llavors hem d'anar a buscar els subtotals per client. Aquí, subtotals, seleccionem el nivell 2, nivell 3. Aquí farem una cosa, ho vaig a posar no per codi de client, sinó per client. Me'n vaig a dades, subtotals, i aquí ho faig per client. Per client, d'acord? De tal manera que aquí tinc tots els clients. Se m'ha ordenat automàticament per el nom del client, no per el codi. Abans estava per C1, C2, C3, ara està per el primer cognom de client. No m'importa. Em vaig ara a fer el nivell 2 per agafar el total de compra per client i torno a fer el mateix. Control, selecciono, control, selecciono, control, selecciono i vaig fent per copiar directament els totals de compra per client. Si no ho fes així, ja sabeu que el que em faria seria, si seleccionés tot, el que em faria seria enviar-m'ho amb els valors individuals. No és el que vull en aquest cas. Ho vaig fent, i quan ho tinc ja tot, em vaig a copiar, full dels gràfics, poso aquí i enganxo. I aquí ja ho tinc tot.
Una altra vegada se m'ha anat la mà en alguns d'ells. En el Ruiz Coll Sandra, selecciono, botó dret del ratolí, suprimeixo. Sánchez Coll, selecciono, suprimeixo. Ara sí que ho tinc tot. La data de venda no m'interessa, llavors aquesta columna la selecciono, botó dret del ratolí, suprimeixo i desplaço cap a l'esquerra. I ara sí. Molt bé. Deixo, ja tinc tot. Però vull els 10 amb més vendes. Llavors faré una ordenació. Dades, ordena per total de compra de forma descendent. D'acord. I em quedo amb els 10 primers. Aquí podria fer un filtre, per exemple, podria fer filtres. Anem a fer-ho per filtres. Anem a fer-ho per veure com funciona la dinàmica de les gràfiques. Vaig a seleccionar tot això. Me'n vaig a gràfics, de diagrama de sectors, en aparença 3D. Me'n vaig endavant. Les sèries de dades estan en columnes, això és correcte. Primera fila com a etiqueta, primera columna com a etiqueta. Perfecte. Endavant. Endavant. Li poso un títol. Com a títol és els 10 millors. Quantitat, vendes per client, títol vendes per client, els 10 millors, subtítol els 10 millors. Finalitzo. Vaig a obrir una miqueta. Vaig a obrir una miqueta. Això no es veu? Ara sí. Però no m'interessen tots, m'interessen els 10 millors. Llavors, selecciono aquí, dades, filtre automàtic, i aquí agafaria els 10 superiors. Perdó, en total de compra, els 10 superiors. I aquí veiem que els 10 superiors, que són els 10 que tenen més compres, o el que els hem venut més, ara em surten només en aquesta gràfica. A més, em demana que etiqueti els valors. Doble clic a sobre i llavors me'n vaig a insereix, etiquetes de dades, valors com a nombre i els ubicaré al centre. D'acord? I aquí tinc els meus valors. Deixo. Me'n vaig una altra vegada al PDF, que el modifica els colors per defecte. Bé, aquí ja podríem jugar amb colors. Potser, per exemple, doble clic, com hem fet abans. A l'àrea podríem canviar els colors, verd clar, d'acord. Per exemple, també podríem jugar amb l'àrea, que ja m'ho hem fet. Podríem jugar amb la llegenda, potser. Colors a la llegenda. Per exemple, un blau clar. D'acord? I així podríem visualització en 3D, en perspectiva, aparença, il·luminació. Li podríem donar una il·luminació des de font de llum, per exemple. Mireu com quedaria si li canviem les fonts de llum. D'acord. Podríem anar jugant per aquí. Fins i tot podríem fer més cosetes com és obrir alguns. Això no ens ho demana, però també podríem fer si volguéssim, etc. Desem.
i continuem a l'apartat 2, taula dinàmica. Per a fer la representació de dades en una taula dinàmica, primer cal fer una còpia de les dades del full de vendes, duplicant-lo, eliminant els subtotals a la còpia i anomenant el nou full com a taula dinàmica. Vendes, el dupliquem, fem un duplicat, ho copia, ho podem moure davant d'etiquet i anomenant-lo taula dinàmica. Taula dinàmica. D'acord. Ja el tenim aquí, taula dinàmica. Això ho torno a esborrar, suprimeixo. Aquest full ha de contenir les dades del districte i del sexe dels clients per poder-los incloure. Sí. Vale. Potser hauríem d'haver fet aquest de subtotal de vendes en comptes d'aquest. Districte i sexe. Hauríem de fer aquest. Llavors seleccionem. Anem a seleccionar aquest en comptes d'aquest. Selecciono tots aquests. És seleccionar tot això. Fins aquí. Control C. Taula dinàmica. I enganxo aquí, l'enganxaré com a l'enganxaré a un edita, enganxament especial, només els valors. Vale. Copio aquí el clono al format, d'acord? Això ho esborro. Per exemple, puc esborrar això. Suprimeixo. Molt bé. Dono una altra vegada. Ample. Perfecte. I deso. Districte i sexe. Com que teniu les dades originals en el full de clients, les hi podeu afegir en una consulta prèviament. O ja l'havíem fet abans, així que no em quedaré a fer-ho. Ai, la dada de la venda se m'ha quedat malament. M'ha quedat malament. Això és perquè això no està com a data. Format celes, data. D'acord, ara sí. Molt bé. Me'n vaig aquí. Elabora una taula dinàmica en el mateix full que conté les dades de tal forma que a l'àrea de dades hi apareguin les dades de les vendes. Com a encapçalament de les files hi ha d'haver el nom del client i de l'encapçalament de les columnes el districte i el sexe. En el mateix full de treball respon a aquestes preguntes en forma de captura. Quants diners han gastat les dones de l'Eixample? Llavors hem de fer una taula dinàmica, conté dades de tal forma que a les dades hi apareguin dades de vendes, files, nom de client i columnes, districte i sexe. Llavors, inserim una taula dinàmica, inserirem la nostra taula dinàmica, selecció actual, perfecte, d'acord, on files, nom del client i encapçalament, columnes, districte i sexe. Nom del client i columna el districte i el sexe. Molt bé. El mateix full de treball respon a aquestes preguntes. A veure què ens sortiria amb això. A. Opcions. A la destinació
no serà un full nou, sinó que serà en aquest full. Per exemple, aquí. D'acord? Molt bé. Client, districte, sexe, anem a modificar això, botó dret del ratolí, propietats, això de dades fora, 16 districte, podria ser una manera, però tampoc, botó dret del ratolí, propietats, districte i sexe. Vale. I en els camps de dades, districte i sexe. Seria doble clic, compte. Vale. Sí. Podríem fer per districte, això fora, per districte, dades de sexes. Molt bé, podríem fer això, potser. Quants diners han gastat les dones de l'Eixample? Vale. I el total de l'Eixample? Llavors no, seria botó dret, propietats, districte, sexe, total de compra. Total de compres per districte i per sexe. Jo ho faria directament aquí, a districte i a sexe. Total de compres. De tal manera, i el client no el posaria aquí de cap manera, jo ho trauria. Jo això ho trauria d'aquí. Client fora. D'acord? I aquí ja veuríem, llavors, això, aquesta informació que ens demana. De cada sexe, quan han gastat de cada districte. Podríem fer-ho així. Quants diners han gastat les dones de l'Eixample? I els homes? I el total de l'Eixample? I el total de l'Eixample? Ciutat Vella suma, Eixample dones, Eixample homes i Eixample suma. I aquí podrien anar veient-ho. Aquesta sense el nom del client, perquè si no ens desfaria tota la suma. Fes el mateix amb les dades del districte de Ciutat Vella, quants diners han gastat, etc. I els homes, i entre tots dos, fes una captura de pantalla amb l'eina de retalls de Windows. Ho faríem així, podríem fer, si volem, Ciutat Vella, filtrem i fem aquest retall de la pantalla. Després, Ciutat Vella, en aquest cas Ciutat Vella i Ciutat Vella suma, d'acord? I tindríem el retall. Següent, Eixample i Eixample suma. I clicaríem aquests i clicaríem aquests. Seria una manera de fer-ho. I amb això ja ho tindríem. En l'apartat 3 hem de fer una sèrie de macros, un parell de macros, la macro 1 i la macro 2. La primera macro s'ha d'executar amb la combinació de tecles Ctrl-K. I què ha de fer? Que ens posi format numèric de punt de milers de dos decimals amb la coma que ens pinti el fons de color de cel·la d'un color a triar i que ens posi vores. Doncs jo ja m'he creat una pestanya de macros i per fer proves crearé, doncs, per exemple, coma 22 i a partir d'aquí copio altres. Aniré a fer proves amb això. Llavors, el primer que he de veure és que dins de macros pugui registrar macros. No puc. Me'n vaig a opcions. Me'n vaig dintre de LibreOffice a l'opció avançat i habilitar l'enregistrament de macros. D'acord. I el següent, ara ja ho podria enregistrar macros, és anar-me'n a les opcions i també vull que a seguretat
el nivell de macros estigui a mitjana. D'acord? D'acord. Deso. I ara, vaig a fer el que em diu. El que he de fer és enregistrar una macro tal que, amb la combinació de Ctrl-K, posi format numèric milers, 2 decimals amb coma. I que pinti el fons de color i posi vores. Doncs me'n vaig a eines, macro, enregistra una macro i format celes que sigui número, separador de milers, 2 decimals, i a més que posi vores, posaré totes les vores, i a més posi un color de fons groc. I dic d'acord, aturo l'enregistrament i me'n vaig al meu llibre, molt important, i aquí crearé una macro nova que anomenaré macro 1 i la deixaré. Nom, en el mòdul 1, per exemple, ja me'n sembla bé, desa. Ara hauria de tenir aquesta macro a organitzar macros, basic, estàndard, mòdul 1, macro 1. Vale. Anem a veure si funciona. Trec això i selecciono un grup de celes, me'n vaig a eines, macro, a executar la macro, en el meu llibre, estàndard, mòdul 1, nom de la macro, executa. Perfecte, ho ha fet molt bé. Les faig. Les fa tornar a posar, netejar la formatació. Ara me n'aniré a assignar-li. Ja tinc la macro creada, me'n vaig a macros, organitza les macros, basic, tinc aquí la meva macro, assignaré la combinació de tecles, Ctrl-K, vaig a buscar aquí en teclat, la pestanya de teclat, la combinació Ctrl-K, que la tinc aquí, macros del LibreOffice, d'aquest llibre, estàndard, module, macro. I el que he de fer és assignar aquesta macro. I ara li dono a modificar, i ja la tinc assignada, macro 1. D'acord. Tanca. Si ara anem a executar això, Ctrl-K, correcte, funciona bé. Anem ara a fer la segona macro. La deixarem també dins del mateix llibre amb control majúscules W. Són les següents accions. Sobre la cel·la o rang ha de fer un esborrat complet, és a dir, que esborri el contingut i els formats tal com el color del fons, el tipus de lletra, que tregui negretes, cursives, etc. Això és un esborrament del format. Llavors, si per exemple jo tinc això més un format d'aquest tipus, més negreta, si jo li dono a neteja la formatació directa, a edita, aquí netejar la formatació directa, me la netejaria. Anem a veure com fer-ho amb una macro. Eines, macros, enregistra la macro. Seria qüestió de donar-li a netejar la formatació directa. Ok. Aturem l'enregistrament i ara anem a crear la macro 2. Deixem la macro 2 sobre llibre, estàndard, mòdule 1, macro 2. Desa. A veure si funciona. Sí. I donem aquí, eines, macro, executa una macro, la macro 2, executa, funcionaria bé. Molt bé. Ara anem a assignar-lo a control majúscules W. Eines,
Macro, organitza les macros, basic. Macro 2, assigna. Me n'aniria a buscar la categoria macros, llibre, estàndard, mòdul, macro 2. I aquí me n'aniria a control, majúscules, B doble. Modifica, ja la tinc aquí. D'acord. Tanca. De tal manera que jo ara li dono control majúscules B doble i ha fet la seva funció. Deixo tot i s'aconsella que practiqueu, feu la gravació i amb això ja hauríem fet totes les tasques. Ens quedaria simplement fer la revisió final de tot el projecte que hem fet. Que tot estigui correctament creat com ens ho demana el nostre PDF. És a dir, anem mirant la taula de comprovació.